Aquest és el cartell de la 12a Fira Modernista de Terrassa, que se celebrarà el cap de setmana del 10 i 11 de maig. La il·lustració forma part de la decoració de sala d'actes de l'antic Centre Excursionista de Terrassa, precisament el lloc on s'ha fet la presentació aquest dilluns. L'edifici també va ser seu de l'Institut Industrial i de l'Ajuntament de Terrassa. L'autor de la imatge és Joaquim Vancells, artista, pintor i principal impulsor del modernisme a la ciutat. Ell serà un dels eixos centrals de la fira d'aquest any. Poc ha transcendit sobre la programació que es presentarà en roda de premsa més endavant. Només s'ha donat a conèixer que se seguirà la línia de la darrera edició, amb la important col·laboració de les entitats ciutadanes. Una de les novetats és que, en acabar l'edició del 2014, ja s'anunciarà el leitmotiv de l'edició de l'any que ve. Hola, què tal? Molt bona tarda. A l'informatiu del vespre us donarem més dades sobre la presentació d'aquest cartell i la celebració d'una nova edició de la Fira Modernista, però avui també us volem parlar de més coses. Les avancem en titulars. Una pedalada popular ha reivindicat aquest diumenge un carril bus-bici a la carretera de Castellà. Segons Bici Terrassa Club, és l'accés principal a camins rurals on s'hi concentren molts ciclistes els caps de setmana. El Terrassa ha perdut aquest diumenge per 0-2 contra el Rubí en el partit més important de la temporada. Els de Miqui Carrillo continuen setens, però el play-off està ara a 5 punts. L'estudiant de l'ESCAC, Pau Esteve Birba, ha guanyat al Goya la millor direcció de fotografia pel seu treball a Caníbal. El tècnic ja va ser reconegut al Festival de Sant Sebastià per aquesta pel·lícula. Una desena de farmàcies terrassenques han participat en la 7a jornada de recollida de medicaments per a persones en risc de pobresa. Els fàrmacs recollits es destinaran a entitats com Creu Roja, Càritas o la Fundació Busquets. Terrassa s'ha adherit aquest dissabte a la 7a jornada de recollida de medicaments organitzada per l'ONG Banc Farmacèutic. Aquesta campanya té l'objectiu de recollir més de 30.000 medicaments sense prescripció mèdica a tot Espanya per aconseguir que entitats socials els rebin per atendre persones en risc de pobresa. A la ciutat, la iniciativa ha comptat amb la participació de més de 10 farmàcies que destinaran medicaments a entitats com Creu Roja, Càritas o la Fundació Busquets. Una trentena de voluntaris s'ha desplegat durant tot dissabte per tal d'informar els clients de les farmàcies sobre la recollida. Hi ha entitats, en aquest cas d'aquí Terrassa, que són entitats que treballen amb gent amb problemes d'exclusió social, que són Càritas, Creu Roja i la Fundació Busquets, que el que fan és que ens han demanat una sèrie de medicaments i productes de farmàcia, i aquest dia el que fem és demanar a la gent que col·labori i compri una d'aquests productes per aquestes entitats. Fa un any només va participar una farmàcia de la iniciativa i aquest cap de setmana han estat 13 les que hi han col·laborat. És per això que el coordinador de les farmàcies de Terrassa, Joan Burguera, s'ha mostrat satisfet de la resposta ciutadana. Bueno, la veritat és que cada any això la gent respon molt, la gent és molt solidària, la gent respon... La veritat és que estem molt contents, no? Perquè la ciutadania respon bé, la gent vol col·laborar i està sensible a les necessitats d'aquestes entitats. Gran part de les farmàcies de la ciutat que han participat en la jornada repetiran la campanya durant tota la setmana que ve per incrementar el nombre final de medicaments recollits. Els socialistes terrassencs, entre ells Pere Navarro, han votat aquest dissabte el candidat que encapçalarà la llista del PSC a les eleccions europees. Han estat mitjançant unes primàries que ha guanyat el líder de les joventuts, Javi López. El Partit dels Socialistes de Catalunya ha celebrat aquest dissabte les eleccions primàries per escollir el candidat que encapçalarà la llista del PSC als comicis europeus. El primer secretari del partit, Pere Navarro, ha votat al matí a la seu del PSC a Terrassa. Gairebé 90.000 persones, entre militants i simpatitzants, han estat cridades a les urnes. Els socialistes s'han mobilitzat per escollir entre el precandidat oficialista, el líder de la JSC, Javi López, o la secretària d'Europa del PSC de Barcelona, Eliana Camps. Navarro ha remarcat que les primàries demostren una reivindicació d'aprofundiment democràtic del partit. Jo crec que els dos candidats han tingut una campanya intensa. Jo crec que això ha ajudat a que els companys i les companyes sàpiguen que aquestes eleccions europees són unes eleccions molt importants, són unes eleccions crucials, no només pel futur d'Europa, sinó evidentment també pel futur de la pròpia Catalunya.
El primer secretari dels socialistes a la ciutat, Jordi Ballart, ha votat a la mateixa hora que ho ha fet Navarro. L'alcalde de Terrassa ha animat a altres forces polítiques a prendre exemple del seu partit. Home, la importància molta, no? I sobretot doncs, en un dia important com avui. Avui, de fet, doncs, és una festa de la democràcia, és un exemple doncs, que és un partit obert, que és un partit transparent i que és un partit doncs, que cada dia, doncs, amb actuacions com aquestes, millorem la qualitat de la democràcia i de les decisions que es prenen al partit. Ballart ja ha anunciat que es presentarà el procés de primàries que encetarà el partit per escollir el candidat de cara a les eleccions municipals del 2015. Aquest diumenge, una pedalada popular ha servit per reivindicar a la Diputació de Barcelona un carril bus-bici a la carretera de Castellar. Segons Bici Terrassa Club, en aquesta via es concentren molts ciclistes al cap de setmana que volen accedir a camins rurals del nord-est de la ciutat. Pedalada reivindicativa aquest diumenge a Terrassa per demanar a la Diputació de Barcelona que permeti la utilització del carril bus de la carretera de Castellar a les persones que van en bici. Segons Bici Terrassa Club, aquesta via és l'eix principal d'accés a camins rurals de la zona nord-est de la ciutat, on s'hi concentra una gran afluència de ciclistes. A més, afegeixen que la carretera de Castellar condueix cap a centres educatius i creuen que és cabdal disposar d'una zona segura per circular en bicicleta. Els ciclistes s'han reunit a primera hora del matí a l'estació del Nord per desplaçar-se cap a Torreunica, on s'ha fet una ruta pel seu entorn. A la tornada han passat per la carretera de Castellar, on han fet la reivindicació. Ens han prohibit anar en bicicleta, al·legant que és perillós i que més aviat hauríem d'anar per on hi ha els cotxes, el qual doncs, encara per nosaltres ho fa més perillós, no? Perquè hi ha els autobusos, els cotxes, i creiem que el trànsit que hi ha d'autobusos tampoc no és tan important i que podem conviure perfectament com els altres carrils bus que hi ha a la ciutat. Des de l'administració local ja s'ha autoritzat que els ciclistes puguin fer servir els carrils bus que són de la seva competència. Ara, els membres de Bici Terrassa Club asseguren que seguiran insistint tot i la resposta negativa que han rebut per part de la Diputació. Que s'hi puguin anar amb bicicleta, perquè resulta que aquest carril és de la Diputació de Barcelona i no està permès anar amb bicicleta, tot i que tothom hi va, i volem que es faci oficial i que hi hagi una pintada que ens deixin anar amb bicicleta tranquil·lament. Des de Bici Terrassa Club han constatat que és molt més segur circular pel carril bus que no pas fer-ho pel carril de cotxes, ja que van a una gran velocitat en aquest tram. Els ciclistes consideren del tot inviable fer passar les bicicletes per la vorera per la gran quantitat de vianants i el seu disseny. Els treballadors de Panrico s'han manifestat aquest divendres amb motiu de la vaga que està fent la plantilla de la fàbrica. Sota el lema Panrico en lluita pel manteniment dels llocs de treball, la manifestació, liderada per Comissions Obreres, ha arrencat a les 7 de la tarda a la plaça de la Creu Alta i ha recorregut els carrers de la ciutat veïna fins a arribar a l'Ajuntament, lloc on la marxa ha finalitzat. El sindicat ha convocat una altra manifestació per al proper dijous davant dels jutjats de Sabadell, en la que es donarà suport als imputats al judici de Panrico, als quals se'ls demana milions d'euros per a considerar que la vaga és il·legal. Durant tres dies, flequers de tres continents es reuneixen a Sabadell per conèixer noves tècniques i models de negoci per situar el pa a un alt nivell gastronòmic. Sabadell ha acollit durant tot aquest cap de setmana el primer curs internacional de fleca moderna. L'escola Andreu Llargués ha reunit més d'una trentena de professionals procedents de països com Líbia, Grècia, Itàlia, Portugal o Mèxic. Es tracta d'un esdeveniment pioner que ha donat l'oportunitat als alumnes de conèixer noves tècniques i models de negoci per situar el pa a un nivell d'excel·lència. Al llarg dels tres dies que ha durat el curs s'ha presentat un sistema de masses revolucionari i les pròpies creacions han estat degustades pels mateixos professionals. Són tres dies en el qual els professionals que venen estan envoltats de pa i de tot el que és el món de la fleca. L'objectiu és, principalment, donar a conèixer als professionals de tot el món aquesta nova tècnica i com s'ha de treballar per treure un millor producte i un producte més saludable. El creador del panier, Francesc Altarriba, ha lloat la figura de l'especialista en pa perquè representa un punt d'inflexió en la fleca moderna. Segons l'expert, una vegada el producte surt del forn, cal donar-li un valor a través de l'estètica. El responsable del curs, Josep Pasqual, ha destacat el caràcter internacional d'aquesta iniciativa. Un curs per primera vegada a Espanya, no a Catalunya, sinó a tot Espanya, un curs internacional perquè vingui gent de tot el món a aprendre a fer pa, cosa que és molt difícil, perquè normalment la gent se'n va a França o se'n va a altres països que tenen molta més anomenada, i aconseguir que vingui gent de l'estranger a Espanya, doncs, i a Catalunya concretament, i més a Sabadell, doncs és complicat.
Els organitzadors ja pensen en una nova edició d'aquest curs de cara als propers mesos. Està considerat un dels grans historiadors africans del segle XX. És el senegalès Cheikh Anta Diop, a qui la comunitat senegalesa de Terrassa ha volgut retre homenatge aquest dissabte per la seva feina revaloritzant la cultura africana. L'Associació Catalana de Residents Senegalesos ha celebrat aquest dissabte una simposi panafricanista sobre la figura de Cheikh Anta Diop, un historiador i antropòleg senegalès que va estudiar els orígens de la raça humana i la cultura africana precolonial. Ha estat considerat un dels grans historiadors africans del segle XX. Amb el llibre L'origen de la civilització, mite o realitat, publicat l'any 1974, va guanyar una gran popularitat. D'aquesta manera, la comunitat senegalesa i el seu president, Theo Bankole, han volgut agrair la tasca que va fer Cheikh Anta Diop. Cheikh Anta Diop és una persona que representa mucho dentro la comunitat senegalesa i negra africana, perquè hizo mucho trabajo sobre la revalorización de la cultura africana. Lo que hizo Cheikh Anta Diop es demostrar realmente que realmente existe una cultura africana, que al contrario, la cultura negra es una de los primeros en este mundo. La regidora de Ciutadania i Drets Civils, Lluïsa Melgares, creu que és una bona oportunitat per difondre la història senegalesa. Sobretot pues, els valors que porten. Són valors, aquesta, la gent que ve del Senegal, sobretot és gent molt solidària, és gent molt sacrificada, és gent que té molt a portar a la nostra ciutat i nosaltres tenim, els autòctons, molt que aprendre d'aquestes cultures moltes vegades. I això és el que dona la riquesa. La jornada ha acabat amb un petit concert acústic d'un grup senegalès. Obrim els esports avui amb el Terrassa, que ha perdut aquest diumenge contra el Rubí. Una derrota dolorosa perquè, a més de ser a casa, era contra un rival directe a l'ascens. Els agarens, però, no han fet un bon partit i se situen a 5 punts del play-off. El Terrassa ha perdut aquest diumenge per 0-2 contra el Rubí en el partit més important de la temporada. Sumar una derrota a casa penalitza molt aquestes alçades del calendari, però encara més oferint una pobra imatge i contra un rival directe en la lluita per l'ascens. Els de Miqui Carrillo continuen setens, però el play-off està ara a 5 punts. El Terrassa no ha ofert res en atac durant la primera meitat. En canvi, el Rubí ha aprofitat les poques ocasions de perill. Roger ha avisat amb un xut que ha sortit molt a prop del pal, però en la següent jugada ha arribat al 0-1. Sergi Pérez comet penal sobre Ferran Vila en el minut 11 i Àlex Pla enganya molt bé Ortega per avançar els de Martí Cifuentes en el marcador. Els agarencs han reclamat un penal a Gallar, però l'àrbitre, Xavier Bartomeu García, ha considerat que el davanter havia simulat la pena màxima. L'únic xut entre els tres pals dels locals ha estat d'Isaac Maldonado al final de la primera meitat. En el segon temps, el Terrassa ha buscat més la porteria de Segovia. Isaac primer i un xut de Batanero des de fora de l'àrea que el porter del Rubí ha enviat a córner han estat les més clares. L'opció d'empatar ha arribat en el minut 63. Pedro García rep d'esquena i Fontanils toca la pilota amb la mà. L'àrbitre no ha dubtat en assenyalar penal. El mateix Pedro ha estat l'encarregat de llançar-lo, però Segovia ha endevinat la trajectòria de la pilota. Aquesta acció ha enfonsat els de Carrillo. En el minut 86 ha arribat la sentència. Una gran jugada de Kiki per la banda dreta, aprofitant també la passivitat defensiva garenca, l'ha culminat Ernest Forgas en el 0-2. Decebut, trist per la derrota, lògicament per la derrota i pel nivell de l'equip. Molt tocat, perquè avui era, sabíem tots que era el dia clau, el dia important, i no... i l'equip no ha donat la talla que pot donar, però bueno, et dic, és que hem treballat tota setmana molt bé, l'hem treballat bé, és un bon grup, penso que tenim bons jugadors, i avui doncs, el rival ens ha contrarrestat bé, no s'ha deixat jugar, però ens hem d'aixecar, queden molts partits, bueno, estem a 5 punts de play-off, són punts, però bueno, només s'ha perdut una batalla i no la guerra total, no? El dia 18 de maig és quan s'ha de veure si estem o no estem. Diumenge el Terrassa visita el Vilassar de Mar, equip que es troba en llocs de descens. Parlem ara de waterpolo masculí. Un gran inici de partit del Club Natació Terrassa ha encarrilat el triomf davant el Club Natació Barcelona. El conjunt de Dani Nar ha guanyat per 15-8. La Lliga s'atura ara pels compromisos de la selecció espanyola i els agarens no tornaran a jugar fins al 22 de febrer.
El Club Natació Terrassa ha completat una setmana de 3 partits en un ple de victòries, sumant 9 punts de 9 possibles. L'última víctima dels de Dani Nart ha estat el Club Natació Barcelona, que aquest dissabte ha perdut per 15-8 a l'àrea olímpica. Els agarencs continuen tercers. Un gran inici del natació ha resolt el partit. Els terrassencs han fet un parcial de 5-0, marcant 4 gols en el primer quart i un 5è a l'inici del segon. Danat Galef, Òscar Aguilar, Ricard Alarcón, Òscar Carrillo, que n'ha fet 4 en total, i Sergi Mora han encarrilat el triomf. Els barcelonins han fet després 3 gols consecutius, però l'equip de Nart no ha donat opció a la reacció visitant i gràcies al seu contraatac ha marxat al descans amb un favorable 9-3. A la represa el partit s'ha equilibrat, però en tot moment el natació l'ha controlat i ha viscut de la renda adquirida en el primer temps per emportar-se els 3 punts. Evidentment m'esperava un partit d'algú més competit. Hem aconseguit aquest avantatge fàcil, un partit sense massa complicacions, gràcies a que teníem la inèrcia del partit de dimecres. Ens va obligar el Sant Andreu a estar molt concentrats, a preparar molt bé aquell partit, i aquella preparació doncs, ens ha durat avui. I aquest avantatge és això, és un fruit de no és casualitat, és que l'equip estava ordenat, l'equip estava serio, estava molt ordenat en defensa i amb molta gana de sortir fort del contraatac. La divisió d'honor masculina s'atura pels compromisos de la selecció espanyola. Els agarencs no tornaran a jugar fins al dissabte 22 de febrer, quan visiti el Navarra. I en waterpolo femení, el Club Natació Terrassa recupera la bona imatge. Les agarenques han aconseguit un valuós punt davant el Club Natació Sant Andreu. Les de Xavi Pérez han empatat a 9, trencant així una dinàmica negativa de 2 derrotes. L'equip femení de waterpolo del Club Natació Terrassa ha trencat la dinàmica de 2 derrotes consecutives de la Lliga, sumant dissabte un valuós empat a 9 contra el fins ara tercer classificat, el Club Natació Sant Andreu, un punt que manté les agarenques en 6a posició. El tècnic local, Xavi Pérez, tenia 2 baixes per aquest partit, una de molt significativa com és la d'Alba Sánchez, amb una lesió al braç, i la d'Anna Roldán. Tot i que les barcelonines han portat la iniciativa durant els 2 primers quarts, 2 gols de Raquel Roldán i Maria Cifuentes en el tram final han permès al natació arribar al descans amb empat a 5. La segona meitat ha estat de màxim equilibri i amb alternatives en el marcador. 2 gols d'Eugeni Pirat en el darrer període han permès a les agarenques posar-se per davant, 9-8, però Elena Lloret, màxima realitzadora del partit amb 5 dianes, ha acabat donant un punt a les visitants en el darrer minut. Tinc la sensació que hem tornat a agafar aquest to, aquest ritme que tan grans ens ha fet com a equip. I el més maco de tot és que després d'una setmana difícil, elles han sobrepassat totes aquestes dificultats i han pogut treure el partit endavant, que sí que és un punt més important, però jo me'n vaig més amb la sensació del bon joc i de la intensitat que no tant amb guanyar aquest punt. Llàstima que hem cedit 3 empats amb aquest i una derrota, però hi ha empats que tenen gust a victòria com el d'avui. Crec que hem d'estar contents per aquests números. El natació, doncs, ofereix una imatge ben diferent de cara a afrontar amb les màximes garanties la Copa de la Reina. L'estudiant de l'ESCAC, Pau Esteve Birba, ha guanyat el Goya a la millor direcció de fotografia pel seu treball al film Caníbal. Esteve s'ha imposat a Juan Carlos Gómez amb la cinta 15 anys i un dia, Cristina Trenas, Juan Pinzas i Tote Trenas, que estaven nominats per New York Shadows, i Kiko de la Rica, que competia per la fotografia de les Brujas de Zugarramurdi. El treball del tècnic català a la pel·lícula Caníbal ja va ser reconegut en la darrera edició del Festival de Sant Sebastià, el passat setembre, guanyant el Premi a la millor fotografia. Pau Esteve Birba va néixer a Barcelona l'any 1981. Es va graduar en fotografia per l'Escola de Cinema de Catalunya, ubicada a Terrassa, i té una àmplia trajectòria professional malgrat la seva joventut. Ha participat en alguns dels títols més interessants del cinema espanyol més recent, com ara Buried o Animals, i també ha estat el director de fotografia de diversos llargmetratges a l'estranger. La parròquia de Sant Valentí ha acollit aquest diumenge la missa solemne en honor a un dels patrons de Terrassa. L'ofici religiós ha comptat amb la presència de José Manuel Jiménez, regidor del districte en representació de l'alcalde. Durant la missa han intervingut els infants de la catequesi. També ha participat la coral Balmes de Barcelona. La cerimònia ha estat presidida pel bisbe auxiliar de Terrassa, Monsenyor Salvador Cristau. En acabar la missa, el bisbe auxiliar ha beneït i distribuït entre els assistents els panets de Sant Valentí i un ramillet de romaní.
Sant Valentí és un dels patrons de la ciutat, juntament amb Sant Pere i Sant Cristòfor. Ho celebrem. La Hermandat Andaluza de Sant Sebastià de Finyana ha organitzat tot un seguit d'actes aquest cap de setmana per celebrar la festa de Sant Sebastià. Dissabte al vespre, el Casal Cívic de Montserrat, Torre-sana i Vilardell acollia l'aperitiu oficial dels actes i diumenge al migdia es feia el dinar de germanor al restaurant Imperial. Prèviament i també el diumenge, a la parròquia de la Mare de Déu de Montserrat, s'ha pogut seguir una missa cantada pel coro rociero de l'Hermandat de la Virgen del Rocío de Terrassa i la processó amb les imatges de Sant Sebastià i Sant Antoni Abat. L'Hermandat Andaluza de Sant Sebastià de Finyana va celebrar l'any passat el mig segle de vida de l'entitat. La Banda Municipal de Barcelona ha estrenat aquest diumenge a l'Auditori la primera sinfonia de la compositora terrassenca Elisenda Fàbregas, sota la direcció del coreà Yeong Min Park. Fàbregas ha inspirat la seva sinfonia número 1 en les seves experiències personals i la influència de la cultura dels tres llocs en els quals ha viscut, Catalunya, els Estats Units i Corea del Sud, on resideix des de fa 4 anys. La seva música s'ha interpretat a Europa, Mèxic, Austràlia, Sud-àfrica, els Estats Units i el Canadà. És la primera vegada que la Banda Municipal de Barcelona encarrega una obra a una compositora catalana. Doncs fins aquí l'informatiu tarda d'aquest dilluns 10 de febrer. Podeu continuar informats a través de la ràdio municipal, al 95.2 de la FM, al web terrassadigital.cat i al Facebook i Twitter de Canal Terrassa Vallès. Fins demà, que vagi molt bé. Feliç tarda.